Quina passada! I ara com m'ho trec, això? Tiki, si em sents, voldria la meva roba. No penso sortir així. Després de destruir la torre de Châtelet, el cor de pedra es dirigeix cap a la torre de Montparnasse. Sembla que ningú pugui aturar el monstre. Alia! Marinette, que va tot bé? Hola, mama! Només em faltava això. Marinette, ets aquí? Tom, hem de trucar a l'institut. A veure, tinc superpoders. I pel que sembla, també tinc un super yo-yo. Ja m'hi començo a acostumar. Hola, es pot saber d'on surts, tu? Ho sento, no ho he fet expressament. Deu ser la companya de qui m'ha parlat el Kwami. Jo sóc... el gat noir, sí, el gat noir. I tu? Doncs jo sóc la Ai! Sóc una poca traça. Oh, que poca traça que sóc. Tranquil·la, poca traça, jo també començo. Ei, però on vas? A salvar París! Confio en mi, confio en mi. A veure, qui és ara el gallina? Ei, no està gens bé, això de ficar-se amb els més petits. Suposo que deus parlar de tu, oi? Tot va com estava previst. Els prodigis del gat noir i la Marieta ja s'acosten. Han corregut a protegir la població i ara el meu supermalvat els esclafarà. On ets, companya? No hi puc anar, no me'n sortiré. Què esperes, Marieta? Tothom confia en tu. No està gens bé maltractar els animals. Molt bé. Perdona que hagi trigat tant, gat noir. Tranquil·la, Marieta, i ara ataquem aquest pedrot. Que no t'hi has fixat? Cada cop el fa encara més fort. Hem de trobar una altra tàctica. Ja, com ara? Ni idea. Doncs fem servir els poders. Cataclisme! Es veu que destrueixo tot el que toco. Jo no necessito cap poder per destruir-ho tot. No, no ho facis! Uai, i ara prepara't, ja pots dir adéu, totxo amb pates! Gat noir, espera! Ai, em sembla molt que és un poder d'un saluix. I després et queden 5 minuts abans de destransformar-te. Que no t'ha explicat res el teu Kwami. És que tenia massa pressa per escoltar-lo. Ara em toca a mi. Lucky Charm! Genial, el teu poder. El Kwami m'ha dit que he de trencar l'objecte on s'amaga l'espuma. No, vull dir la cuma. L'únic és que no porta res, és massís. Li has vist la mà? La té tancada. No l'obre mai, és com les nines russes. No porta l'objecte a sobre, el té amagat dins del puny. I quin és el pla? Aquest. Deixa'm fer, confia en mi. Que no m'atrapes! I ara, Alia, obre l'aixeta! Aquesta noia és genial. És una autèntica passada.